Hace muchísimo frío, tengo que me duele hasta los oídos. Fa el que toca, estem entenent fer fred. Jo, que ja som un fort d'edat, tinc 81 anys, dic, avui a la dona li dic, no pot ser en el lloc. El tiempo muy malo. Ara avui no he volgut entrar allà dins un fogueró. He anat a la fresca perquè m'agrada estar a la fresca i llegir 4 anècdotes. Ho hem escoltat, fa fred, fred de neu, la que ha caigut a les muntanyes de la serra i que seguirà caient durant tota la jornada d'avui i demà. Podria arribar fins i tot a collar a nivell de la mà. De moment ens deixa 24 quilòmetres de carreteres tallades. És la segona nevada d'aquesta temporada a la serra i arriba per quedar, al manco fins dissabte. Avui, però, els més impacients ja s'han acostat per veure de prop la neu caiguda a la zona de Lluc. Estem de vacacions i, bueno, com que han dit que faria neu a cotes baixes, doncs cap aquí. Està molt xulo y que fa molt de fred, lo que no ha fet molt poco y esperen que en faci un poco más. Me gusta mucho el paisaje de Lluc en estos momentos, creemos que va a nevar más, eso nos han dicho, y bueno, esperemos que nos siga dando todos estos paisajes tan bonitos de la sierra. Val la pena venir a veure-ho, perquè no se veu cada dia, això. Quan per més gust és quan precisament aquesta mica de neu i verd, la mescla, és fantàstica. L'estampa es repeteix al llarg de gran part de la serra. Demà, però, es podria vestir de blanc fins i tot Palma. La cota de neu davallarà fins als 150 metres. Una setmana abans de les festes ja podem veure una postal nadalenca com aquesta. Però no només ha nevat aquí, a Lluc. Els efectes també s'han vist a les carreteres de la serra, on de moment n'han tallat 24 quilòmetres. Les muntanyes de Sóller i Valldemossa són algunes de les més afectades. Una vegada més, es recomana prudència si s'ha de transitar per la zona.